Així és com estava el passatge de les Manufactures fa 2 anys. L'espai, que data del 1878, s'havia omplert amb el temps de negocis que amagaven elements històrics. Els propietaris actuals de part del passatge l'han restaurat per recuperar l'aspecte original. Fins que es va tancar hi havia una rajola que no era la que hi havia d'inici. Hem tret aquesta rajola i hem recuperat el paviment d'arenisca que hi havia antigament. Als sostres s'ha fet una restauració molt minuciosa de l'artesonat original amb el color original. S'han tret les voltes de policarbonat que hi havia, les baranes són les baranes originals. La restauració ha contentat a grans trets comerciants i veïns. L'únic inconvenient que hi veuen és que hagi anat acompanyada de l'obertura d'un nou hotel. Però hotels, per tant, un mes. Aquí, per sort, no ha afectat a molts veïns. Abans he estat parlant amb uns que hi viuen i sembla ser que els pisos són de propietat. Era imprescindible que s'obrís aquest passatge, i perquè és un nexe d'unió entre el Baix Eixample i els nostres barris. I durant els 2 anys que ha estat tancat, ha sigut un problema. El passatge de les Manufactures, tot i ser de propietat privada, està obert al públic de dilluns a diumenge de 8 del matí a 2:15 de la nit.